7 hombres, 4 hombres, una parella de municipales que han hecho un informe del sexo, ni me recordo, la verdad. Ah, y diuen que el dijous passat vaig acabar amb la farola. O sigui, que m'he d'anar de mare, que una calça agarrà i m'ho va passar com mai. Però el més important no és el bé que m'ho ha passat jo, no, no. El més important és el bé que vos havia passat a tots vosaltres. Voler conèixer cares de felicitat ha sigut el millor regal que em podíeu fer. Per què? Perquè vosaltres heu xalat tot el que vos ha donat la gana i més, eh? És que... O sigui, que tal com es va invocar el dia de la meva arribada, l'amor i el bon ambient han reinat per damunt de tot. I és per això que enguany tinc una bona notícia que donar-vos, eh? He decidit quedar-me indefinidament perquè continuï este bon rotllo. Sí, sí. Sí, sí, a mi sí. I esteu tots convidats a continuar la festa, eh? I no vos preocupeu que tot això ho pago jo, eh? Que a mi...